Hola, hola, ¿qué necesitas? ¿Qué te importa al final? ¿Qué dices? Hola, hola, ¿qué necesitas? Hola, ¿qué necesitas? L'Àfrica del canal Cuina Literatura ja sap quina és la seva casa, quina és la seva vareta, quin és el seu patronus. L'últim que ens queda per descobrir és de quina casa d'Ilver Morny ets. Però hem descobert que a la web, de la nova web de Pottermore, és a dir, de The Wizarding World, ja no existeix el test de... Des d'aquí llancem una queixa al fet de que la renovació de la web dugués a terme una eliminació del test d'Ilver Morny. Molt malament. Així que hem hagut de recórrer a... Libas. La vieja confiable. I què és Ilver Morny? Pels mags com vosaltres. Pels no mags, com es diu en Amèrica. Bueno, de fet no són màgics perquè saben coses sobre el món màgic, són squibs. Però són màgics. Però no tenen màgia. Squibs és que, bueno, squibs pares. La pregunta és, sou descendents de mags? O no? Deixeu els comentaris. Exacte. Jo sí. Doncs, Ilver Morny és la casa, diguéssim, l'escola de màgia on van tots els americans. Entesos? Llavors, també tenen quatre cases. Anem a veure. Avui que és el dia d'orgull de Ravenclaw, a veure si surt com a mínim Thunderbird, que és la millor casa. No sé de què van les altres, però és la millor perquè és la meva. Jo tenia com una espècie de lleó raro. Ah, doncs no. Jo tinc un pajarraco. No, sí, aquest surt a les pel·lícules d'animals fantàstics i d'on tinc un tracte. Caçar o curar? O... ah, sí. Caçar o curar? No, és que sortien... Curar, de tota la vida. Prefereixes recordar o tenir experiència? Experiència. Que ve a ser el mateix, jo crec, no? No, perquè potser és experimentar. Ai, que és difícil! Si pots salvar un bebè o l'última botella que queda que pot salvar a 1.000 persones, quin salvaries? Un moment, responem els tres a aquesta pregunta. Ah, sí. Comença amb això. Perquè clar, el tema és, diu, hi ha dues opcions, el bebè perquè la botella només podria salvar 1.000 vides, o la botella perquè la possibilitat de salvar 1.000 vides és massa important per desperdiciar. Són les dues opcions que et diu. Què faríeu vosaltres? Jo personalment salvaria el bebè perquè és l'immediatesa, és el que puc fer ara. La botella és una possibilitat que jo no sé. Però passi el que passi, t'ho recriminaran. Per tant, salvo el bebè, que pobret, fot cara de plorar. És més mono. Salvo el bebè, però perquè vosaltres m'ho dieu. No, és el que tu vulguis. Exacte, has de prendre la teva decisió. Nosaltres no t'ho recriminarem. Salvo. Jo li volia recriminar. Què és el que més valores? La llibertat, la individualitat, la servicialitat o l'ambició? L'ambicialitat. La llibertat. Molt bé, clar que sí. No ets l'única. És més probable que descobreixis... Que aquest test és superllarg. I si fes una cosa? I si vas picant a l'atzar i a veure què et surt? Vinga, vale. És la nova versió de joc. A partir d'ara es pica el que pigui el teu dit. És una barreja entre el test del Patronus i el normal. Sí, però encara més sense pensar. En plan, tu ves... Jo vaig clicant sense saber què clico, eh? Pam, després fots a càmera lenta i dura 20 minuts. Vinga, ja tenim vídeo. Vinga, va. Va, que ens queden 3 preguntes. Ànim! Ui, aquesta és més llarga. Ui, passa, següent. Never. Següent. Never. Li va posar el nom un tal James Stewart en honor a la criatura, a una criatura màgica que és molt independent, que es diu Pukwudgie. La casa de Pukwudgie està considerada que representa el cor d'un mag o una bruixa. També diuen que Pukwudgie afavoreix la gent que cura. Ja està. Estic satisfeta. Avui, que és el dia de Ravenclaw i que ens parla d'això, de pensar les coses amb el cap... Doncs hem fet el posat. Hem fet tot el contrari, hem fet a la babalà, ens hem guiat pel cor i mira, jo diria que és l'equivalent a Hufflepuff, Pukwudgie.
No, que et dic, pot ser, pot ser. Lluc, Àfrica, moltes, moltes gràcies per haver-me acompanyat a celebrar els dies d'orgull a les cases de Harry Potter. A tu per convidar-nos. Espero que t'hagin agradat els resultats, Àfrica. Sí, estic satisfeta dels meus resultats. Crec que he fet una bona elecció. Jo també. Ara ja només et queda a llegir Harry Potter, oi, saber. I mirar les pel·lícules. Sí, i... Bueno, tot i arribarà. I acompanyar-nos al proper Record Guinness que fem, que aquesta vegada l'aconseguirem perquè no són tontos i pensaran en el que vam fer. Us deixo l'etiqueta del que està parlant en Lluc aquí dalt. Sí. Ara sí, fins a la propera, callejistes. Adéu. Adéu.